L'entrada en vigor de la nova llei de l'habitatge manté la limitació de la pujada dels lloguers al 2% enguany i al 3% l'any 2024. Però la part de la norma que estableix incentius fiscals al lloguer no s'aplicarà fins l'any que ve. Els agents de la propietat immobiliària troben a faltar més incentius als propietaris per rebaixar els preus i adverteixen que la llei ja està provocant que es retirin propietats del mercat. Els propietaris, estem parlant de petits propietaris, pues, l'agafen en por, no? Aquesta llei entra dins la propietat privada, limitant el preu. Critiquen que es limiti la propietat privada i que es protegeixi més els inquilins davant dels desnonaments. Adverteixen que la norma no aconseguirà fer baixar els preus. El que se farà és com va passar a Barcelona, que se va baixar el número d'immobles destinats a lloguer i se va pujar el preu dels que hi havia ja en el parc immobiliari. Els honoraris dels agents immobiliaris a partir d'ara hauran d'anar a càrrec del propietari. La norma, que ha entrat en vigor, també dona poder a les comunitats per declarar zones tensades on s'aplicarà un control dels preus del lloguer, cosa que el govern balear ha anunciat que farà.